una fada! Cloc, cloc, havia de parar. Molt orgullosa. Benvinguts, soc l'Anna de Santiago i avui us explicaré el conte de la petita Bruna. M'acompanyeu? Hi havia una vegada una nena de 2 anys anomenada Bruna. Tenia els cabells llisos i rossos i plens de vida i uns ulls enormes i brillants com 2 gotes d'aigua. Era una nena curiosa i valenta, però quan arribava l'hivern una ombra semblava enfosquir la seva alegria. L'aire fred li dificultava respirar. El seu pit petit i fràgil semblava que el lluités contra el món. Cada vegada que jugava o corria pel bosc, de sobte havia de parar. Es posava les manetes al pit i mirava cap amunt buscant aire. El món, que tot sovint l'omplia d'energia, de cop es tornava pesat. La Bruna vivia en una casa de pedra al peu d'un bosc ple d'arbres alts. Era un lloc màgic, on els camins estaven coberts de fulles que cruixien sota els peus i les branques dansaven al ritme del vent. Però amb l'arribada del fred, aquells camins es convertien en un repte per a ella. Tot i això, la Bruna no es rendia. Cada matí es posava la bufanda, el gorro i les botes i sortia al bosc amb la seva mare. Caminàvem fins al riu congelat, on ella llançava petites pedres i escoltava amb fascinació el cloc-cloc que feien sobre el gel. Un dia, mentre caminàvem pel bosc, la Bruna va haver de parar per respirar. Va començar a tossir i va abraçar la seva mare amb força buscant consol. La mare la va agafar en braços i li va xiuxiuejar. Tot anirà bé, petita. El bosc ens ajudarà. Hi ha algú que t'espera i que et pot ensenyar coses màgiques. La Bruna no va entendre què volia dir, però va sentir una escalfor especial al cor. Aquell mateix vespre, quan estava al llit amb la seva manta preferida, va sentir com el vent bufava fora de la finestra. Feia un soroll suau, com una veu que li parlava, i aleshores la va veure. La Bruna es va fregar els ulls pensant que somiava, però allà, al costat de la finestra, hi havia una petita llum. Era com un puntet brillant, però quan s'hi va acostar va veure que era una fada. Tenia unes ales delicades com les d'una papallona i un vestit lluent i lleuger com fet d'aire. Somreia amb dolçor. «Hola, Bruna», va dir la fada amb una veu suau. «Soc la fada del vent i he vingut a ajudar-te». La Bruna va mirar-la amb els ulls ben oberts, encuriosida. «M'ajudaràs a no cansar-me?», va preguntar amb la seva veueta petita, però plena d'esperança. «Sí», va respondre la fada, «t'ensenyaré a fer dansar el vent dins teu. Així els teus pulmons seran forts i podràs córrer pel bosc sense aturar-te». La Bruna no ho entenia del tot, però va sentir. Ella volia aprendre, volia ser forta, i així va començar la seva aventura. Cada nit, la fada del vent tornava a veure la Bruna. Ensenyava a la nena petita jocs que semblaven màgics. «Respira com si fos un llop», li deia. La Bruna omplia el pit d'aire molt lentament i després l'expulsava d'una vegada, com si estigués bufant una espelma enorme. «Ara respira com si fossis una formiga», li deia. Li ensenyava a fer petites respiracions molt suaus, com si volgués no molestar ningú. Amb el temps, la Bruna va començar a entendre que cada respiració era com un regal. A mesura que practicava, sentia com el seu petit pit es feia fort i més fort. Un dia, la fada li va portar una ploma blanca. «Avui farem un joc, Bruna. Aquesta ploma farem que voli, però ho farem
molt i molt a poc. Si bufes massa fort, caurà a terra de seguida. La Bruna va veure la ploma i va riure emocionada. Va ser difícil al principi, però mica en mica va aprendre a controlar l'aire que sortia dels seus pulmons. Es va sentir molt orgullosa. Un dia, després de setmanes d'aprendre amb la fada, la Bruna i la seva mare van sortir al bosc. Era un matí fred i la Bruna, com sempre, portava el gorro i la bufanda. Van caminar fins al riu i la mare la va mirar amb un somriure. «Vols provar de córrer una mica, Bruna? Només fins a aquell arbre». La Bruna va mirar l'arbre i després va mirar la seva mare. Va agafar aire, com li havia ensenyat la fada, lentament com un llop. Va bufar com una formiga i després va començar a córrer. El fred li pujava per les galtes, però no li feia mal. Quan va arribar a l'arbre, va girar-se i va veure que la mare somreia emocionada. «Ho he fet, mama, ho he fet!», va cridar rient i aixecant els bracets. «Ho has fet, Bruna! Molt bé!», va dir la mare mentre l'abraçava. «Estàs aprenent a ser més forta cada dia». Aquella nit, la fada del vent va visitar la Bruna per última vegada. «Ara ja coneixes el secret», va dir-li. «El vent està dins teu i sempre et guiarà. Només has de recordar respirar amb calma i molt d'amor». La Bruna va mirar la fada amb els ulls brillants. «Gràcies, fada, moltes gràcies». «Cuida bé de les teves respiracions, Bruna», va dir la fada, «i cuida del món que t'envolta, perquè el vent i l'aire són un gran tresor». Amb un suau moviment de les seves ales, la fada va desaparèixer, deixant darrere seu una petita espurna de llum que semblava ballar al ritme de la respiració de la Bruna. Des d'aquell dia, la Bruna va continuar aprenent. Cada matí practicava amb la seva ploma bufant-la suaument perquè no caigués. Va tornar a córrer pel bosc i va descobrir que podia jugar amb el Martí, el seu germanet, sense sentir que es quedava sense alè. Va créixer forta i sempre que bufava les espelmes del seu aniversari o sentia el vent ballar entre les fulles, pensava en la fada del vent i en tot el que li havia ensenyat. I així, amb cada respiració, la Bruna va descobrir la màgia d'estimar la vida pas a pas, alè a alè. Moltes gràcies per acompanyar-me.